Sí, parece que sí. Es una carrera que me gusta, que me va bien al ser técnico, el barro y luego el ambiente, que me siento como en casa, la verdad. Bueno, doncs, la temperatura, ¿no? Si mires la cursa l'any passat i la d'aquest any, no té res a veure. I avui ha sigut, hem tornat a trobar Cegama amb fang, amb fred, amb els espectadors, ho dèiem que... Avui els campions són tots els espectadors que han estat, a pesar de la neu i de la pluja, animant-nos a dalt als cims.